Hem anat descobrint l'obra i hem anat llegint-la i ens hem adonat que la lectura de l'obra Sitting Pretty d'aquesta autora Christine Wilkes és una lectura que ens arriba per diferents vies. Una cosa és el que ens diuen les imatges. Les imatges ens diuen que de l'esquelet ens porten al cos de la dona, representat. Representat, però no representat de qualsevol manera, sinó representat per les obres d'art canòniques que són tan valorades com a alta cultura. I clar, això té el seu pes. Després, també fem un moviment a través de les imatges que va des de l'ergonomia a l'abús, perquè així es manifesta també l'aspecte sexual o sensual, no? I en aquesta imatge on la Venus d'Urbino és l'escenari, doncs tenim aquest trànsit, no? També està present el constrenyiment, està present la mort, fins i tot. I totes les imatges neutres, ergonòmiques, perden la seva credibilitat per contraposició amb les altres imatges molt connotades i que són canòniques de la història de l'art. I les imatges també ens porten en una anada i tornada constant del pensament als fets. I del pensament als fets ens vol dur tota l'obra, però en les imatges, en l'obra, les imatges que fan, que són les que toquen els ordinadors, es contraposen amb les imatges que expressen una quietud pròpia del pensament, de la reflexió, que són les imatges de l'art en general. També, quan llegim aquesta obra, ens hem de fixar en les paraules, perquè les paraules, aparentment, no són unes paraules evocadores de la literatura, no són unes paraules estèticament, com podríem pensar en un poema líric o en una novel·la, però sí que tenen característiques, que són intrínseques al joc literari, com per exemple els dobles significats, la polisèmia, aquestes expressions aparentment neutres que quan les desvinculem de l'escenari on apareixen, que és aquest de l'ergonomia i de la higiene postural, són paraules de violència i són paraules d'ordre, de constrenyiment, i després els missatges breus i contundents que també tenen esta dimensió de la potència de la paraula més aïllada d'un text més gran, no? I també que ens porten del pensar al fer i les paraules que aparentment ens parlen de fets com l'estar desencarnada o pensar sobre el teu cos són paraules molt connotades pel que fa al seu significat. Podríem dir que no és un text literari en el sentit de la literatura estricta, però la literacitat d'un text de vegades es troba en el global que del tot i en què el llenguatge tinga característiques concretes d'aquest ésser literari. I una d'elles també és aquesta doble ambigüitat dels significats i una figura retòrica molt important i molt fonamental en la història de la literatura, que és la ironia i que està present al llarg de tota aquesta xicoteta obra. I després l'estructura, que és l'altra cosa que llegim en aquesta obra i que el significat, quan acabem de llegir-la tota i d'explorar-la tota,
i una vegada i una altra fins que ens convencem que no hi ha més, més espais per explorar ni més textos que, ni imatges que desvetllar, ens parla de la consciència del cos de la dona, perquè aquesta estructura desvela una tria aparent, o sigui, la llibertat aparent, però a la pràctica en l'obra no significa que puguem escapar-nos, que puguem eixir, acabar, work in progress, under construction, no? Aquesta cosa que encara no s'ha acabat, que puguem escapar-nos d'aquesta concepció corporal que encara és ben present. Perquè al capdavall vols eixir de l'obra i no pots. No pots eixir del cercle d'aquesta dimensió que és l'objectivació del cos de la dona i la dualitat que vivim avui en dia amb moltes dones de tindre aquesta dimensió professional, intel·lectual i després de la nostra dimensió corporal que és única i específica de les dones. I així entraríem en un altre aspecte, com el de les cures, com el de la potencialitat de poder concebir i donar a llum i alletar i totes aquestes coses que encara en els feminismes estan aflorant i estan reflexionant-se i estan presents i s'han de tenir en compte, no? Perquè així és com ha de ser. Per avançar. Després de llegir aquesta obra de Christine Wilkes, voldria parlar-vos dels efectes col·laterals del que és la literatura digital, que no hem de perdre de vista que és una literatura que ocupa un espai en internet i internet és un espai social també. I és un espai on les xarxes socials, i ara ho veiem però multiplicat per 10.000, són les persones, ens trobem, ens parlem, discutim, dialoguem o fins i tot ens arriben les notícies falses, les fake news i unes dimensions socials que són difícils de delimitar, no? Però sí que aquesta literatura digital, concretament la de Christine Wilkes, que es centra molt en algunes de les seues obres en el cos de la dona i com s'ha anat retratant al llarg de la història i en algunes característiques específiques del cos de la dona, a partir d'una obra d'ella del 2010 que es diu Underbelly, que és una obra que parla d'una escultora que està fent una escultura que li han encomanat en el mateix lloc on hi havia al segle XIX una mina de carbó. I l'escultora, a través del seu pensament, dels pensaments que li van venint al cap, perquè l'escultora aquesta pensa que pot estar embarassada però no està segura d'això, doncs aquests pensaments de l'escultora a partir d'aquest dubte de si està embarassada o no ens van duent al fons de la mina, no? Del testimoni d'aquesta mina i anem explorant a través dels túnels, amb el nostre cursor anem il·luminant els túnels i les dones que treballaven en aquesta mina van explicant qui són i quines són les seues històries. I per acabar amb una ruleta de la fortuna que dirà si l'escultora està embarassada o no i quin serà el seu futur en funció de la decisió que prenga de tenir el fill o no. O sigui, clarament Christine Wilkes vol posar de manifest a això, que sempre la dona ha de decidir i en aquesta decisió tota la part social pesa molt,
Pesa molt sobre tenir la criatura, no tenir-la, la dimensió professional, la dimensió de decidir ser mare i tot això que està molt present. Doncs bé, a partir d'aquesta obra, una professora de la Universitat d'Alberta va parlar amb Christine Wilkes, que és Astrid Eslin, la professora, i va parlar amb Christine Wilkes i entre les dues van dissenyar un taller de narrativa terapèutica per a veure si la literatura digital i crear una obra literària digital cooperativament podia ser una bona iniciativa per a ajudar a dones que havien patit algun maltracte o algun abús o simplement que tenien una situació difícil perquè eren dones que estaven experimentant o vivint o donant-se permís per a dur endavant el seu procés d'esdevenir dones des d'un gènere masculí inicial, no? La transexualitat. I volia deixar-ho així com a testimoni perquè aquestes dones del taller, en companyia d'aquesta professora de la universitat i també de l'autora Christine Wilkes, doncs, han llegit les obres de Christine Wilkes relacionades amb la dona i amb el cos, i així tenim les paraules que han eixit en aquestes discussions sobre les obres de literatura digital. Primer les han llegides i després les han discutides en grup. I cadascuna ha posat ací, cadascuna d'aquestes dones que formen part del taller ha posat ací el que en una graella s'ha posat el que han pogut traure d'aquestes lectures. I després de llegir les obres han iniciat un procés de crear una obra col·lectiva entre totes les membres del grup i tot el projecte es tracta d'un projecte de narrativa terapèutica que encara no està conclòs, està desenvolupant-se, però que així us he deixat dos enllaços per si teniu més curiositat, que pugueu entrar i llegir ja algunes conclusions d'aquest taller de literatura. Per tant, volia mostrar-ho perquè això explicita molt clarament com totes les connotacions socials que les nostres pràctiques lectores poden arribar a desenvolupar quan les posem en un entorn digital. També quan no les posem en un entorn digital, d'acord? Però quan les posem en un entorn digital, tenint en compte que la professora de la Universitat d'Alberta, Christine Wilkes, està a Anglaterra, vull dir, eixes connexions que el mitjà digital facilita s'han de posar en valor i hem de ser conscients que nosaltres també podem col·laborar a eixa transformació social a partir de la nostra feina de lectura i de donar a llegir i d'explicar i de mostrar realitats als nostres alumnes o als nostres companys en la formació que estan vives, no? Perquè a més este projecte és actual, no és un projecte passat, sinó que a més està en ple desenvolupament. I ja per anar acabant, que esta xerrada havia de durar mitja hora, però perquè la feia en directe a través de Webex en la sessió de seminari i vaig tindre problemes amb Webex i no la vaig poder fer i ara l'he gravada i me n'he anat del temps una barbaritat, però com la podeu mirar i tallar i anar mirant-la en diferents moments, doncs ho deixem així. L'altra cosa que vos volia mostrar relacionada amb la dimensió social d'aquesta literatura o de la comunitat de literatura digital, de les xarxes socials també, el Twitter concretament, però també passa a Facebook, passa a altres xarxes socials, és la presència d'aquesta perspectiva de gènere
de mirar les coses amb les ulleres lila, doncs com pot fer visible un col·lectiu de dones d'una determinada disciplina, en este cas el de la literatura digital. I és que el laboratori de literatura electrònica, que és un dels laboratoris d'una universitat, a veure, ara no recordo exactament, ah sí, de Vancouver, la Universitat Washington de Vancouver, doncs en un dels seus departaments d'humanitats digitals hi ha un laboratori que es dedica a això de l'arqueologia digital, a preservar les obres més antigues que ja no es poden llegir, etc. I en el seu perfil de Facebook va començar a fer un homenatge a aquelles obres, a aquelles dones que han contribuït a fer créixer el camp de la literatura nascuda digital, i cada dia del mes de març va donar a conèixer una de les dones que d'alguna manera havien contribuït a aquest creixement del camp de la literatura digital. I va ser molt bonic de seguir, perquè no és difícil trobar una publicació que aplegue tots els noms de les dones que han fet alguna cosa en la literatura digital. I així que Dine Grigar, que va ser és la directora d'aquest laboratori que va iniciar la proposta aquesta, va rebre molts noms d'altres persones que anaven trobant en la xarxa aquesta iniciativa, i li deien: mira, tal dona també ha fet això de literatura digital, tal altra. I va anar creixent, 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 fins que així podeu consultar els 200, crec que són 280 noms que va poder aplegar aquesta Dine Grigar durant el mes de març. És una tasca de visibilitzar noms de dones la seva rellevància en un camp d'estudis acadèmics i científics, i també és una cosa molt col·laborativa pel fet que s'ha fet a través de la xarxa social que és Twitter, i que molts altres estudiosos o lectors de literatura digital han contribuït a poder trobar tots aquests noms de dones que han contribuït d'alguna manera a fer créixer la literatura digital. Si teniu més interès de saber tots els noms, que no estan tots així en la foto, en la foto finish, que no en cabien més, doncs així els teniu. Acabe aquesta llarga presentació que desitge que vos siga profitosa com un recurs de formació i també un punt de descobriment, de saber que la literatura també té el seu espai en internet, i que també aquesta literatura digital és molt rica per a llegir-la amb les ulleres violeta, perquè tots els llenguatges que inclou ens donen molts significats i il·luminen molt bé doncs la perspectiva de gènere que les dones i alguns homes estem construint en el camp de la crítica literària feminista des de fa molts anys que s'està fent això. Jo, per acabar, m'he posat així en Carme Miquel, una gran mestra, perquè jo l'admirava molt com a dona, com a feminista, com a mestra de primària, i perquè a través d'una de les seues obres, La mel i la fel, doncs vaig arribar també a aquest feminisme de la diferència, que no era el que jo sentia en el meu cos, aquest feminisme que no és només la igualtat de drets, sinó que també parla del cos, de les cures, de la maternitat, que jo era una cosa que tenia molt allunyada de mi durant molt de temps, i considerava que per a la dona això era un pes molt, molt, molt dolent, un pes
que això constrenyia molt la dona, que no em deixaria avançar en el meu desenvolupament del ser. I a través d'aquest llibre de Carme Miquel, doncs, vaig poder ampliar la meva perspectiva feminista i va ser un gran descobriment per a mi. Per això, les dues cites que he triat per acabar la presentació parlen de la possibilitat de les dones, quan llegim, de situar-nos com a espectadores, en una posició que no siga la d'identificar-se amb l'objecte representat, que en aquest cas seria el nostre cos, o tampoc com unes voyeurs, no? Com unes dones que miren des de fora aquests cossos, com si la cosa no anara amb nosaltres. Es tracta de ser espectadores per a ser conscients del propi fet de mirar i de mirar-nos a nosaltres mateixes. Perquè veure'ns mirar, el fet de ser conscients de com mirem, que en aquest cas és com llegim, és tal vegada la millor manera de distanciar-se de les trampes de la mirada femenina, de les trampes que ens duen a mirar aquests cossos representats de dones des del nostre punt de vista de dona. Vol dir d'aquesta manera que quan observem estos cossos que hem vist que Christine Wills ha triat o ha manifestat sobre estos cossos diferents missatges, vol dir erigir-se en subjecte, les dones, que no renunciem al nostre cos, sinó que el recorrem. La qual cosa vol dir que coneixem els mecanismes de subjecció que ha viscut el nostre cos com a éssers considerats inferiors, com a éssers subalterns, que algú ens havia de donar permís per parlar, per manifestar-nos. Vol dir entendre com se'ns ha parlat al llarg de la història, com se'ns ha imaginat a les dones, i d'una altra banda, a part de conèixer, recórrer els nostres cossos, també des del punt de vista de ser lectores, significa analitzar a través de quins mecanismes l'art d'algunes dones ha fet del cos un lloc on nosaltres mateixes som capaces d'habitar-lo. I no cossos habitats pel subjecte masculí del llenguatge o d'un discurs que ha estat, no? Sinó ser nosaltres, a través d'aquest coneixement i d'aquesta anàlisi, les que habitem i recorrem el nostre propi cos. Doncs així també tindré present aquesta dimensió corporal que a mi em va arribar a través de la Mel i la Fel i que a altres dones els arribarà a través de diferents vies i posar-la també en eixe espai social que és necessari i que ara, en els temps del confinament que estem vivint, es presenta com l'espai fonamental de les cures i dels cossos i de la vida, no? Això també podem arribar a aquests espais socials a través de la lectura de la literatura i de la lectura de la literatura digital. Doncs bé, ho deixo així. S'ha convertit en una presentació molt llarga. Quan no tens les persones davant és difícil mesurar el temps perquè estàs parlant en veu alta sobre aquelles coses que coneixes i que saps. Vos convide a parar, acabar, tallar, retallar, per on més vos interesse o el que vulgueu fer com a espectadors i espectadores del vídeo i sobretot amb el desig que siga un descobriment que puguem anar treballant des del punt de vista
de la lectura, del foment lector i de la literatura. Gràcies.